El conseller d'Empresa i Treball, Roger Torrent, ha anunciat que finalment la meitat de l'impost nuclear es destinarà a empreses amb projectes de creixement i generació d'ocupació i l'altra meitat anirà als ajuntaments que tinguin projectes de transició energètica i dinamització econòmica. El conseller Torrent va participar ahir dilluns en una trobada amb empresaris i ajuntaments de la Ribera d'Ebre que va conversar sobre l'aplicació del fons nuclear que a partir del mes d'abril es preveu que es puguin finançar ja els primers projectes al voltant de les àrees nuclears d'Ascó i Vandellòs. Es farà amb dues línies, un 50% dels fons en línies d'ajut a empreses, per tant, en projectes empresarials que o l'àmbit de la indústria, l'àmbit del turisme, l'àmbit del sector primari o l'àmbit dels serveis doncs, siguin projectes transformadors que generin activitat i llocs de treball, es podran veure beneficiat doncs, per aquests fons, amb aquesta línia de subvenció del 50% de tots els recursos que tenim pel 2024. I l'altre 50% va dirigit als ajuntaments, així ho vam acordar la reunió del passat 16 de gener, i per tant, hi haurà una part que va directament als privats i una part que va directament als públics. I avui el que venim a fer també és fer una crida perquè es presentin projectes, perquè s'aprofiti aquesta oportunitat que és única, que és diferent a nivell territorial que a la resta de la geografia del país, perquè aquí hi ha una afectació de les nuclears, hi haurà un impacte quan es tanqui i nosaltres volem acompanyar la transformació del model econòmic, del model productiu d'aquestes comarques, de tot l'àmbit del Penta 1 i Penta 2, precisament per generar aquestes oportunitats que ens permetin compensar el que passarà a partir del 2030-2031.